Hem recordat que ara a partir de les 6 de la tarda comencen els actes de la 23 trobada de bèsties de foc i el primer acte que tenim previst és donar gràcies públicament a totes les entitats convidades que han fet el gran esforç desinteressat de vindre a la nostra ciutat a gaudir d'una gran jornada de cultura popular. Castelló es converteix avui en la ciutat més bestial de tot el País Valencià, en tant en quant de que fa 22 anys que fem aquesta activitat, gràcies, això cal dir-ho, a la col·laboració de moltes persones de Botafocs, a moltes entitats municipals de Diputació i altres entitats que ens ajuden, i sobretot gràcies a aquest esforç de multitud de gent i de persones que han passat. Per això, com cada any, reclamem la presència d'un representant de cadascuna de les entitats aquí a l'esquerra, que anirem anomenant, pel fet de fer el lliurament i aquest petit record de la jornada d'avui. Tot seguit, perquè això ja és un no parar, començarà tot el tema de la cabalada i els tocs de la música popular, de forma que durant un quart d'hora aproximadament fins a 6:30, doncs la plaça s'omplirà de música. Tot seguit, cap a les 6:30, i si veiem de la mateixa manera que estan aquí ficats a la plaça, per Gabriel Vera, Pasqual Tirado, enmig, Antonio Maura, carrer Cavallers, per tornar a la plaça Major per fer un cercavila.